A nosaltres ens agrada que tinguin una bona experiència d'escoltar música en llocs tan emblemàtics com els que poden oferir a través de museus d'Andorra. I després, en aquest cas en concret, sí que, com que hem fet una proposta de tot el cicle d'un dia, des de que és nit, es fa l'alba, com entren els diferents éssers de la natura, ja siguin els peixos, les flors o el que sigui, i després com ve la nit i torna a aparèixer l'alba. Llavors és una proposta de veure com les músiques i els compositors s'inspiren també en fenòmens naturals. Ens ha costat una mica perquè és una mica complicat en el sentit que hem buscat diferents composicions on estiguen relacionades en aquestes diferents parts del dia i també amb els animals i de més. I la veritat és que això ha sigut una mica complicat, però sobretot volem també transmetre una mica la part més espiritual o el misticisme que podem anar experimentant en les diferents fases.